Al SEM hem dut a terme un procés d'auditories clau abans de posar en marxa les noves ambulàncies de Catalunya. Aquestes auditories serveixen per garantir que totes les unitats compleixen la normativa i els requeriments sol·licitats i, sobretot, que estan en perfectes condicions per oferir una assistència segura als pacients. Fem una revisió molt completa de cada vehicle, amb formularis específics segons el tipus d'ambulància. Comprovem des de l'equipament de la cabina fins al material assistencial, elements de mobilització i els equips de protecció. Si detectem alguna incidència, es corregeix i es torna a revisar. Només quan tot és correcte, validem la unitat perquè entri en servei. En només 3 mesos hem auditat més de 1.800 vehicles, una feina molt intensa que ha implicat un gran esforç de tot l'equip. Aquest procés ens permet garantir la màxima qualitat i seguretat en totes les ambulàncies.